és el contrast. Una cosa está clara. En el cos humà no n'hi ha de contrastos. El contrast seria tindre la boca a la panxa. Tener les orelles al foquillo. I, si alguna vegada alguna veïna m'atabala, jo. La vida pot ser una tragèdia vista de prop, però és una comèdia vista de lluny. No somos iguales. I per què és igual? Els contrastos són la sang de la vida. Què? Porta. Avui estrenem Contrast.